Aquest pressupost, com és del 2017 que s'està executant, ha fet possible i fa possible continguts dels acords per nosaltres fonamentals, com la possibilitat que el Verge del Toro es pugui convertir en un centre sociosanitari o que a Menorca es pugui construir una nova residència social que cobreixi les necessitats, a Maó me referia, que cobreixi les necessitats actuals i tingui també en compte les previsions del futur. Un pressupost que permetrà i farà possible el traspàs històric de la promoció turística, un pressupost que consolida l'aposta per aquella atenció a través d'un hostatge a Son Espases dels malalts i familiars que s'han de desplaçar a Son Espases, un pressupost que permet posar en marxa un centre integral de formació professional, un pressupost que dona i consolida fortalesa a apostes com el Conservatori de Música, l'Escola d'Adults de Maó o que manté la implicació econòmica del govern amb inversions com el convent de Sant Diego a Alaior, i el Partit Popular presenta esmena a la totalitat. Un pressupost